Fa només un minuts que el PESID ha celebrat un acte per commemorar els 30 anys de la Fundació de la Federació i que ha servit d'homenatge a tots els seus secretaris generals. I hem vist històrics com Joan Marc i també l'expresident del govern, Francesc Antic. L'acte ha estat presidit per l'actual secretari general i president del govern, Francina Mangol, qui precisament ha reivindicat els mandats d'Antic. També hi ha estat present la ministra d'Educació, Pilar Arreguiria. Després de les intervencions, s'ha projectat un fragment del documental elaborat precisament per recordar aquests 30 anys d'història. Coses que és veritat que va començar els governs, el primer govern d'en Xisco que van ser una novetat absoluta aquí i a tota Espanya. I és es vera, i és cert, no? I ella posava la ecotatge, i la llista paritària i tantes i tantes coses. Jo també vull dir, perquè encara en parlat molt, l'habitatge. I és important que sigamos recordándonos esos principios, esos derechos, esos ideales, y más cuando también nos encontramos con una derecha que lleva desde el primer momento instalada en el ruido e instalada en la crispación. Una derecha, por cierto, un Partido Popular que está muy cómodo también en la fractura territorial.